Hi havia una vegada un poll i una puça que tariro, tariro. Es volien casar, però es volien casar en el personatge més poderós del món. Dani, així no és. És veritat, m'ha enganyat de cançó. El poll i la puça estaven a la moda, estaven en crisi i no tenien ni un euro. Així que van fer bona ixa frase que tant m'agrada a mi, que diu així: entre tots i totes ho farem tot. A veure com diu, ajudeu-me. Entre tots i totes ho farem tot. Així que nosaltres anem a cantar la cançó del poll i la puça i vosaltres aneu a endevinar els personatges que van apareguent. Esteu preparats i preparades? Sí! Doncs anem allà, que així estem. El poll i la puça es volen casar. Com es casarem si no tenim pa? Si no tenim pa, si no tenim pa. Que no tenim pa! I sabeu qui va anar a portar el pa? Un animal que fa així. Sentiu, sentiu. Pardal, pardal que vola la cassola. Pardal, però quin pardal? N'hi ha molts pardals en el món i quan cresgueu encara ne trobareu més. Quin pardal, quin? Mira, vos dono una autopista. Te l'ho va dir, que bonic. No, no, no. És un animal molt preciat pels caçadors. Periquito. Que bonic. Això és en Tenerife. La perdiu, amics i amigues. La perdiu va anar i portar el pa. Esteu ahí, I va cantar així. Respon la perdiu que està dalt del niu. Caseu-vos, que el pa jo duré. Ja tenim el pa. El poll i la puça es volen casar. De pa ja tenim qui portarà el vi. Portarà el vi, qui portarà el vi. Qui portarà el vi? El vi el portava un animal que, si no me falla, fa així. Atenció. El gallo o la gallina? El gallo o la gallina? El gall. La gallina fa el que pot. Pot, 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 pot. El gall. I què porta el gall? Què porta? Quins artistes, Ja respon el gall, que està al galliner. Caseu-vos, que el vi jo duré. Ja tenim el pa i el vi. El poll i la puça es volen casar. De vi ja tenim qui porta la carn. Qui porta la carn, qui porta la carn. Qui porta la carn? La carn l'ha portat un animal que me l'ha deixat el meu pare. A veure si ho sabeu això què és. La vaca, que espavilats esteu, La vaca. Sí. I què porta la vaca? Què porta la carn, i un poquet de llet també, Ja respon la vaca que està en el graner. Caseu-vos, que carn jo duré. Dani, això no és. El poll i la puça es volen casar. De carn ja tenim, però qui cantarà? Però qui cantarà, però qui cantarà. Però qui cantarà? Doncs mira, anar a cantar un animal que té la boca molt gran i el cos molt xicotet. I no és ni un cocodril ni Maria Bradello. Qui? Vos dona una autopista? Mira, un animal que fa així. La granota. Un moment, granota o granoto? Granoto. Així n'hi ha de molts pobles, Quina cultura més bonica tenim, Quin idioma més divertit. La granota va anar a cantar i va cantar així.
Respon la granota que canta molt bé. Ruac, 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 ruac. Caseu-vos, que jo cantaré. Per l'últim. El poll i la puça es volen casar. Músics ja tenim, però qui ballarà? Però qui ballarà? Però qui ballarà? Però qui ballarà? Doncs mira, així aneu a utilitzar molt la imaginació, que està en perill d'extinció. Un animal paregut a este. Què? Caramba, que espavilats estan estos, El grill. I com fa el grill? Com? Mira este com fa. Grill, grill. Amics i amigues, el grill li tenia molta por a la... Per què li tenia por el grill a la granota? Se la volia menjar, I el grill, que és molt astut, va dir... Ja respon el grill, que balla molt bé. Nugueu la granota, que jo ballaré. Nugueu la granota, que jo ballaré. Ja estan tots i totes. El poll i la puça es volen casar i tots els amics seu van a celebrar. El poll i la puça es volen casar i tots els amics seu van a celebrar.